Benvinguts a una nova edició del noticier de l'Espanyoleto TV. Aquesta vegada estem, com vegeu, molt ben rodejats de les nostres falleres majors de Xàtiva. La nostra fallera major, Carla Sánchez Boixader, i la nostra fallera major infantil, Teresa Aparicio Valdrés. Com esteu? Molt bé. Molt bé, molt bé. Perfecte. Anem a començar una entrevista en la que anem a intentar extraure anècdotes i curiositats respecte del regnat que estan tinguent. Carla, nosaltres mos hem enterat de que tens algun problemeta en quant a que estàs pensant en els balls per a la Verge, veritat? Sí, Teniu sí, nadie. pensat ballar el dia de la Verge? I què passa? Que no se me dona massa bé. Oh! Com és això? No sé, la veritat és que mai he ballat i clar, ara de sobte que t'ensenyen és un poc complicat. Però bé, amb Jesús crec que ho traurem els dos. I a més ja tens experiència, perquè ja... Sí, ja ho han fet una vegada. Molt bé. I per a tu, Teresa, ens hem enterat que tens també una dificultat en la gomina, veritat? Què te passa en la gomina? Que està molt freda i me molesta molt. Quan te posen el guanyo de fallera? Però en estiu va molt bé, no? Més o menys. I en hivern? Més fred aún. De tota manera, crec que estàs pensant en inventar alguna coseta per a solucionar el problema, veritat? Una gomina calenta perquè... Molt bé. Carla, què vols dir quan dius que abans costava trobar dames i ara en tens 5? Bé, pues que una de les meues dames, la veritat que ha sigut un poc sorpresa, que ara està embarassada. Ui! I per això dic, ara gastem la broma, que he sigut l'única fallera major d'Aixàtiva que ha desfilat en 5 dames, perquè a més porta una xiqueta. Molt bé, molt bé. No podem dir totes això, No. I Teresa, tu eres una persona que està molt lligada al món del cavall, veritat? T'agraden molt els cavalls, veritat? Sí, I què ha passat este any? que no he pogut muntar molt perquè en els actes fallers ha sigut un poc difícil. I no te deixaven muntar com a tu t'agrada, veritat? No. Encara així l'hem vist en moltes fotos de gaudint dels cavalls, veritat? Però bueno. Carla, el ser fallera major comporta molts actes socials. Com has pogut compaginar tot això en la teva vida? La veritat que bé, perquè tinc una feina que és d'horari és prou assequible i unes companyes de treball que en tot moment m'han facilitat, m'han canviat i m'han ajudat per a tot. I la veritat és que la resta un poc difícil, tinc molts dinars, sopars pendents, cumpleaños per celebrar, però bé, no ha hagut cap problema. La veritat és que este any ha sigut un any en què han hagut molts actes, heu estat en molts llocs i ha sigut tots els caps de setmana i entre setmana sempre hi havia algun que altre acte. Sí, així n'ha sigut, sempre hem anat a tots els jocs, però bé, ha estat molt bé. I tu, Teresa, com han anat els estudis? Molt bé. Ho has tingut bé per a compaginar-ho? Sí, menys hores d'estudi, però molt bé. Bueno, però segur que ha anat tot molt bé, veritat. Bueno, doncs ara anem a ensenyar-vos dos fotos. Tenim dos fotos preparades i volem que mos comenteu el que vos vinga al cap, val? Esta és la primera. ¿Se'n recordeu d'esta foto? Sí. Comenteu-mos-la. Això va ser... Vam fer un viatge a Fitur Sí? i a la tornada vam tindre que parar en una via de servici perquè les carreteres estaven tancades i no podíem arribar a Ixàtiva
i van tindre que fer nit allí en un hotel sense res. Bueno, jo encara com havia passat una nit abans en Jesús, algo duia, però bueno, les dames, les mares, la Junta no duia res, con lo puesto. Teresa, te'n recordes? Sí, I què? Va ser una experiència única? perquè vaig veure per primera vegada la neu i m'ho vaig passar molt bé perquè la Junta local i la ma mare i la mare de Carla pues, vam estar allí dormint tots junts. Molt bé, molt bé. I esta altra foto? ¿Se recordeu d'ella? Sí. Va ser un dels dies que vam poder dir lo de senyor pirotècnic pot començar la mascleta i crec que va ser per a mi un dels moments més emotius de totes les falles, el poder dirigir-te i poder començar la mascleta. Vaig gaudir molt perquè estava tota xativa visquent la mascleta i nosaltres vam dir aquestes paraules i va ser molt emocionant. Bueno, pues per a nosaltres també és molt emocionant i ha sigut un plaer estar amb vosaltres. Ja s'ha acabat l'entrevista. Què vos ha paregut? Molt bé. Pues hasta así arriba l'entrevista. Moltes gràcies.